Hola, nens i nenes. Avui us explicaré un conte que et farà viatjar pel Marroc. Es diu La reina Rodamont al Marroc. Un conte molt bonic. Jo sóc la reina Rodamont i aquest és el meu cavall viatger. Junts cavalguem per terra, mar i aire. Saluda'ns si ens veus passar. Us vull conèixer a tots i fer que es coneixeu entre vosaltres. Ara venim del Marroc, per això porto capta i babutxes. El Marroc és un país extraordinari, on passen coses extraordinàries. Mireu què vam veure quan creuàvem el desert. Un home sobre una catifa voladora que s'enlairava més amunt que nosaltres. «Quin miratge més estrany!», vaig dir. «Estic mort de set», va dir el viatger. I com que el viatger és un cavall molt afortunat, al cap de poc ens vam trobar una caravana de berbers amb els seus camells. Ens vam donar te amb menta i ens van convidar a fer camí amb ells. Cap al tard ens vam aturar en un oasis. Amb sèmola, verdures i carn vam preparar un cuscús boníssim. I després de sopar vam cantar i ballar al ritme d'uns timbalets que es diuen tebilat. Ens vam acomiadar de la caravana a les portes de la ciutat emmurallada de Marràqueix. Del nom d'aquesta ciutat ve el nom de tot el país: Marràqueix, Marroc. Així s'escriu en àrab, que és la seva llengua. A la gran plaça de Gemmalfan ens vam quedar bocabadats. Hi havia encantadors de serps, micos, titellaires, malabaristes, narradors de contes. El viatger també va voler muntar el seu espectacle. Va fer la vertical, va fer la tombarella i va caure de cul a terra. Com que li feia molt de mal, vam anar a comprar pomada al soc. Un laberint de carrerons amb botigues i paradetes on es pot comprar de tot. I sabeu qui ens vam trobar? L'home del miratge venent catifes màgiques. I el viatger va dir que ja no volia pomada, que volia una catifa per reposar de tant cavalcar. Una de les coses que més m'ha agradat del Marroc és que em van tatuar les mans amb henna. Mireu quina filigrana! D'aquí a uns dies s'haurà esborrat, però que guapa que estic ara! I sabeu què és el que més li ha agradat al viatger? Doncs que a molts camins, carrers i places hi ha venedors ambulants que venen suc de taronja, sardines, entrepans de carn picada o pastissets de mel i festo. Tot embolicat en paper i a punt per menjar. Després, a la plaça, hi havia uns nens i jo vaig voler parlar una mica a l'àrab amb ells. I de sobte veig que riuen. Ui, em va fer molta vergonya i em vaig quedar una mica sèria. Però els nens van vindre corrents i em van dir: no vull que estiguis trista. Estem molt agraïts de que tu, que vens d'un altre país, intentis parlar el nostre idioma. I l'important és voler entendre'ns.
I la veritat és que ho has aconseguit. Estem molt contents de conèixer-te. Et donem una abraçada. I bueno, ja quan van explicar-me això em vaig posar més contenta encara, perquè jo vaig intentar parlar amb ells. Ara, després d'aquesta fantàstica aventura, us diem adeu, que marxem volant. I si voleu saber més coses del Marroc, pregunteu al vostre veí que ha vingut d'allí si vol ser el vostre amic. I segur que dirà que sí. Espero que us hagi agradat. Moltes abraçades.